El passat 13 de gener es van realitzar al municipi de Silla unes jornades organitzades per Esquerra Unida amb la col·laboració del Partit Comunista que portaven per títol la gestió de l'aigua al País Valencià. A les jornades acudiren ponents com ara Luis Baviano, representant de l'AEOPAS, Mila Cano, de la xarxa d'aigua pública, així com el periodista Moisés Pérez, del Temps, Enrique Lapuente, gerent d'EPSAR, i representants d'ajuntaments de tot l'estat espanyol, entre els quals es trobava Valentín Mateos. Entre les qüestions més importants de les que es va parlar estigué la necessitat de transparència en estos procesos. Luchamos por una gestión del agua eficaz, transparente y por avanzar en la rendición de cuentas y la democratización de los procesos. Per altra banda, es va fer un repàs històric del que ha sigut la gestió de l'aigua al País Valencià els últims anys. Jo parlo de Gebasa, que era un dels exemples o paradigmes de l'anterior etapa, i simplement els canvis que s'han fet s'ha dotat una miqueta de major transparència, de major concurrència pública i de determinades irregularitats pareixen que a poc van posant-se fi a elles. Valentín Mateos, com a regidor d'infraestructura del municipi, va compartir la seva experiència, que ja des de l'oposició i ara des de l'Ajuntament està realitzant al voltant de la gestió de l'aigua del nostre municipi. Contents per l'assistència, crec que avui ha sigut un èxit per la quantitat de gent que hem tingut avui així en esta jornada de l'anàlisi de la gestió de l'aigua al País Valencià i també per poder portar l'experiència que Esquerra Unida ha fet en el poble de Silla. Primerament abans en l'oposició, fent i denunciant unes tarifes que no complien les condicions contractuals i ara treballant per una possible remunicipalització que és la nostra bandera en la nostra línia política. Una jornada a la que acudiren al voltant de 80 persones i on pogueren compartir experiències i adquirir nous compromisos en la gestió de l'aigua.